Amics i amigues, us explicaré el funcionament de Doodle. Doodle és una eina per organitzar actes, trobades, reunions en línia i crear enquestes també en línia. Han de ser enquestes senzilles, això sí. S'ha d'accedir a través de la pàgina web doodle.com, www.doodle.com, i amb només 3 passes es pot crear una trobada o una enquesta que es poden enviar als companys que t'interessen que contestin. Com fer-ho? Doncs són bàsicament 3 passes. Tot seguit les veurem a través de l'aplicació, però en resum seria crear l'esdeveniment, convidar-hi els participants i confirmar el dia i hora. Finalment, els resultats es veuen de forma molt visible i, a més, de forma molt transparent. En el cas de les enquestes, es tracta de proposar un tema i enviar-ho a les persones interessades. Amb les seves eleccions, s'escull la resposta o tema de forma més democràtica. Tot es pot fer sense ser registrat. Ja veieu que ens demana en aquesta part superior dreta de la pantalla que ens donem d'alta per crear un compte. Però no és necessari. Ni tan sols la persona que planifica l'esdeveniment cal que faci aquesta gestió de donar-se d'alta. El que passa és que si ho fas, es podrà sincronitzar els resultats obtinguts amb el nostre Google Calendar o el nostre calendari de Microsoft Outlook. I així fixar-hi possibles dies per fer una reunió perquè els altres acceptin o no. Alhora, permet compartir agendes amb la persona amb qui vols quedar o reunir-te. Això són uns dels avantatges que té donar-se d'alta, però com hem dit, no és necessari. Bé, comencem, doncs, a ensenyar-vos com funciona el Doodle sense la necessitat de donar d'alta. Veieu que si entrem a la pàgina web doodle.com, el primer que ens trobem és la possibilitat de crear un esdeveniment, que li diuen planifica un evento. L'única cosa que hem de fer és clicar-hi. I a la primera pantalla el que ens trobarem serà unes dades molt bàsiques de l'esdeveniment que volem crear. En primer lloc, el que trobarem és que ens demana un títol pel nostre esdeveniment. Posem, per exemple, reunió de planificació del servei. Veieu que el camp ubicació és opcional, però com més camps hi omplim, segurament serà més fàcil per la resta de persones que han d'omplir la nostra enquesta, la nostra trobada. Així doncs, posarem que la nostra trobada es farà veieu? Fins i tot està connectat amb el que seria a Google Maps, de manera que ens facilita després la cerca del lloc. D'acord? Imagineu que volem fer la reunió a l'Escola d'Administració Pública a Barcelona. I per tant, hi omplim aquestes dades. Tot seguit, una descripció del que seria la nostra reunió. Per exemple, l'ordre del dia. Punt 1, punt 2, punt 3. Tot seguit, ens demanarà el nom de la persona que fa aquesta convocatòria, en relació a altres persones. Ja veieu que, en cap cas, ens ha demanat encara que ens enregistrem. I un correu electrònic. Aquest correu electrònic ens el demana perquè, tot seguit, un cop donem d'alta aquesta enquesta o aquesta trobada de reunions, ens enviarà un link, un enllaç, al nostre correu electrònic. Aquest correu electrònic ens ha de servir, en primer lloc, per poder-lo enviar a altres persones perquè contestin l'enquesta, que contestin la seva disponibilitat a l'agenda, però també ens servirà a nosaltres, que convoquem la reunió, per poder recuperar els resultats que els altres vagin omplint. Recordeu que com no estem registrats, seria l'única manera de fer-ho. En el cas de que optem a registrar-nos, doncs únicament el que faríem doncs, és entrar amb l'usuari i contrasenya. Bé, ja veieu, el segon pas ens demana una planificació de l'esdeveniment. Concretament, el temps que nosaltres hi volem proposar com a dates possibles. Per exemple, posarem 25 de juny, 27 de juny o 30 de juny com a dates possibles. A continuació,
clicarem el botó següent i ens demanarà que anem omplint les diferents franges horàries que nosaltres pensem que podem convocar aquesta reunió, que és el motiu del nostre exemple. Així doncs, per exemple, posem que el dimecres 25 de juny una de les opcions és a les 8 del matí, una altra és a les 10 del matí, el dia 27 a les 17 hores, a les 19 i a les 12 com a darrera opció del dia 30 de juny. Fixeu-vos que, a més, podem afegir un camp horari, si no en tenim prou, per afegir-hi més hores. En aquest cas, no és necessari. D'acord? A més, si volguéssim afegir més dies, només hauríem de clicar el botó tornar enrere, però en aquest cas el que farem és clicar a següent. Nosaltres ja hem creat la nostra enquesta, la nostra petició de quan volem que la gent es pugui reunir. En aquest cas ens demana que si és una enquesta senzilla, ens podem saltar aquesta passa. Habitualment el que farem amb aquestes aplicacions, amb aquesta aplicació Doodle, és fer enquestes d'aquest tipus, és fer trobades d'aquest tipus. Per tant, podrem clicar sense cap mena de problema al botó següent. Ja veieu que amb quatre passes, amb quatre senzilles passes, el que hem fet és donar d'alta la nostra invitació. Nosaltres el que podem fer ara és enviar per correu electrònic, si volem, a totes les persones que volem que responguin a la nostra pregunta. Ho podem fer ja sigui a través de la pròpia aplicació, això sí, en aquest cas ens demanarà doncs, que ens donem d'alta, d'acord? També em pregunta si vull rebre jo una invitació per participar de l'enquesta. Fixeu-vos. Però el que nosaltres farem és finalitzar. D'aquesta manera, si finalitzem i ja donem per creada la nostra enquesta, després d'agrair-nos, ens diu que al nostre correu electrònic s'han enviat dos correus. Per una banda, la invitació que jo mateix puc respondre. I per l'altra banda, també ens donarà un link, un enllaç, que nosaltres podrem trametre a les persones que volem que contestin a la nostra trobada, que volem que vinguin a la reunió. Fixeu-vos que aquest és el link, l'enllaç, que nosaltres haurem d'enviar a la resta de persones que volem que responguin. Vem a l'enllaç i d'una forma molt senzilla, el que ens apareixerà és una mena de taula on apareixen tots els detalls que nosaltres prèviament hem omplert com a planificadors, el títol, reunió de planificació del servei, qui l'ha creat, en aquest cas jo mateix, on es farà la reunió i l'ordre del dia, que era el camp d'observacions, si recordeu. Finalment, ens trobem les diferents opcions que, de resposta que es donen. Fixeu-vos-hi, és tan senzill com facilitar el nom. I a continuació, l'única cosa que haurem de marcar és els dies que nosaltres tenim disponibilitat. Penseu que en altres casos el que hauríem de fer és enviar un correu electrònic a un munt de gent, que tota aquesta gent ens enviessin respostes per correu electrònic i la persona organitzadora sempre tindria aquell embolic de saber qui ha contestat i qui no, si han modificat o no les seves disponibilitats inicials, al fer el recompte i no deixar-se ningú. Aquesta aplicació Doodle ens estalvia aquesta gestió tan farragosa i que a vegades doncs, fins i tot dificulta la nostra feina. Bé, finalment, nosaltres podem demanar, no tant només com a persones que hem organitzat aquest esdeveniment, sinó com a persones que hem participat i que anirem a aquesta reunió en aquest cas, podem demanar que ens enviïn informació quan altres usuaris contestin, quan altres persones contestin. D'acord?
També, a més, podem tornar a l'enquesta. Tornem a l'enquesta perquè és interessant comprovar que la persona que ja ha contestat, jo mateix en aquest cas, puc esmenar la meva disponibilitat. De manera que l'única cosa que hauria de fer és situar-me sobre el meu nom i, per exemple, si vull replantejar-me la meva disponibilitat, puc esborrar-la, però si la vull editar, l'única cosa que he de fer és substituir. Fixeu-vos que és molt senzill. I finalment, doncs, guardar. Fixeu-vos que, a més, cada línia serà una persona que haurà contestat. I finalment tenim un recompte de les decisions finals. Bé, doncs espero que aquesta eina sigui molt útil per vosaltres i que us ajudi a planificar els vostres esdeveniments. I també recordeu, com he dit abans, que també es poden fer petites enquestes molt simples de decisió ràpida per si per recopilar tota la informació. Com he dit, espero que us sigui d'utilitat i que aquest breu tutorial us engresqui a utilitzar aquesta eina per planificar els vostres esdeveniments. Moltes gràcies.